Bona tarda a tothom. Benvinguts i benvingudes a una nova sessió del cicle de webinars de Xarxanet. Com sabeu, cada mes ens agrada trobar-nos per tractar algun tema d'actualitat o que pugui ser d'interès per a les entitats. Avui ens trobem aquí per parlar sobre la comunicació a les entitats i concretament sobre com enregistrar un bon vídeo. Bàsicament, en aquest webinar abarcarem des de la producció fins a l'edició dels vídeos a través de consells i idees pràctiques per enregistrar els vídeos. Amb nosaltres comptem amb l'Àngel Garrido, que és realitzador audiovisual i membre de l'associació Retena. L'associació Retena està especialitzada sobretot en pedagogia audiovisual. Sense més preàmbuls, Àngel, bon dia, bona tarda. Bona tarda a tothom, què tal? Com esteu? Bueno, pues res, anem a començar una mica aquest webinar. Aviam, compartiré pantalla primer de tot. Vale, ho veieu tots bé, eh? Vale. Bueno, sobretot, si algú té dubtes, algú té preguntes sobre el que anirem a començar a explicar ara, que pot parlar tranquil·lament i preguntar, vale? O sigui, prefereixo que mentre anem desenvolupant una mica el webinar, que si algú té dubtes, pues que aixequi la mà i que pregunti. Ho dic perquè a vegades aguantar les preguntes fins al final després és una mica estrany d'explicar, sabeu? Llavors, bueno, el webinar són 20 consells per la creació de continguts audiovisuals per entitats. O sigui, seran 20 recomanacions, 20 aspectes de la realització audiovisual que considero que hauríem de tenir en compte per tal de fer un vídeo, d'enregistrar una peça, bueno, amb uns mínims, no? O sigui, tampoc farem una pel·li, no? Però que tinguem una mica les bases, vale? Llavors, primer de tot, el Josep ja m'ha presentat una mica. Jo soc realitzador del grup Lavínia, em dedico sobretot a fer tot el que és el tema de corporatius, directes d'esdeveniments o vídeos que tinguin una vessant una mica especial i estiguin encaixats més a la museografia o a exposicions o coses d'estil. Abans de començar, m'agradaria una mica conèixer una mica a tots vosaltres, un minutet, saber què feu i per què utilitzeu el vídeo en el vostre dia a dia, quins són els vostres objectius i què utilitzeu per gravar. Això ens servirà una miqueta per saber una mica amb quin material comptem, amb quines eines treballem normalment, i així adaptar una mica els coneixements del dia d'avui. Vale, si us sembla bé, algun voluntari que vulgui començar? Sí, jo no em fa res, sóc l'Anna d'Ecoserveis. Hola, Anna, benvinguda. Hola, què tal? No sé si em veieu o no, ho estic fent amb el mòbil. Sí, em veieu. Vale. Doncs, a veure, nosaltres, des d'Ecoserveis, sobretot fem vídeos per xarxes, o sigui que pel que ens agradaria com aprendre a realitzar una miqueta millor i a tenir una mica la idea, no?, del que estem gravant, seria sobretot per aplicar-ho a xarxes socials i bàsicament fins ara ho hem fet sobretot amb Reels, encara que sigui una eina que potser, no sé, ja em direu si està bé o no, i seria una mica aquest el nostre punt de partida, a veure si millorem. Bueno, molt interessant. O sigui, això ho parlarem una miqueta, eh? Tot el tema que és a fer vídeos verticals, perquè últimament és una cosa que està molt de tendència i a vegades estem acostumats a que les càmeres graven en horitzontal i a vegades també podem fer el canvi i començar a gravar en vertical també amb càmeres, eh? No només amb mòbil. Aviam, algú més? Hola. Endavant, endavant. Perdó. Hi havia algú altre? Endavant, Maria, endavant. Sí, vale, ok. Pues jo soc col·laboradora de Fundipau i bàsicament fem servir els audiovisuals per fer l'streaming d'actes i utilitzem materials molt bàsics. I, de fet, això que comentaven de xarxes socials és una cosa que ens interessaria perquè realment estem una mica antiquats, diguem, en aquest sentit, encara. Vale. Vale, guai. Molt bé. Vale. Streaming. Vale, qui més? Hola. Hola. Mira, soy Gaspar, soy voluntario de trasplantar hepatitis de Cataluña. Ah. ¿Vale? Nosotros utilizamos
Perdona que me expreso mejor en castellano y por eso hablo en castellano, ¿eh? Anda, va, no pasa nada. Vale. Entonces, nosotros utilizamos tanto los vídeos para nuestras redes sociales como para nuestro canal de YouTube. Hacemos Reels para Instagram, para TikTok. Ajá. Y luego utilizamos vídeos como más elaborados porque hacemos contenido propio, ¿no? Tenemos una reunión, unas tardes de tertulia que hacemos una vez al mes, y lo que hacemos es copiar pantalla, luego pegar en nuestro canal de YouTube. También hacemos vídeos de contenido, por ejemplo, ahora estamos con dos vídeos sobre el NASH, ¿no? Que es una enfermedad hepática. Ajá. Y tenemos una entrevista con una nutricionista y con una... Es una enfermera del hospital de Belviche. Perfecta, muy bien. Muy bien, porque hablaremos mucho sobre entrevistas en el webinar, ¿vale? Sobre cómo realizarlas, sí, y cómo prepararlas. Así que fantástico, yo creo que tira de genial. Sobre todo me interesa mucho el tema de sonido, ¿no? Aparte de imagen, porque tenemos problemas, ¿no? De sacar sonido del vídeo, volver a limpiar, nos salen muchos ruidos de fondo, ¿no? Vale. El material que usamos. Bueno, ya aprende todo lo que pueda. Y pues hablaremos de eso, así que bienvenido, Gaspar. Muy bien, merci. Vale, ¿alguien más que quiera comentar sus preocupaciones, sus objetivos o lo que tiene en mente, grabar? Hola. Hola, Laura, bienvenida. Hola, muchas gracias. Bueno, yo trabajo para una ONG y en comunicación, però és veritat que la part audiovisual és una mica la meva part pitjor, crec. Llavors, per això m'interessava per millorar una mica aquesta part, tot això que és la comunicació. I això que deia d'entrevistes, també, és una cosa que ens interessa molt, llavors, sobretot entrevistes. Molt bé, perfecte, genial. Ens anirà molt bé això, perquè parlarem moltíssim d'entrevistes. Vale, Laura. Molt bé, moltes gràcies. Aviam, algú més? Vinga, doncs llavors comencem ja i anem a parlar una miqueta més de mi, vale? si em deixeu. Alguns vídeos que he fet últimament. Vale? Us ensenyaré un vídeo, una entrevista, una càpsula molt petita que vaig fer per la Basílica de la Sagrada Família, el temple aquí que tenim aquí. És perquè veieu una miqueta... un estil, un vídeo petitó que combina entrevistes i recursos, perquè veieu una mica cap a on va tot, vale? Res, un minutet. La innovació i la tecnologia... Vinga. La innovació i la tecnologia a la Sagrada Família és important des dels inicis de l'obra, de la construcció, i aquest ADN ha arribat fins als nostres dies. El repte més important en la construcció dels terminals dels evangelistes podem dir que ha estat les ales. Les ales és un element de 9 metres, amb una complexitat geomètrica molt important, amb tota la part de l'armat per donar suport a tota aquesta estructura de 9 metres que anirà a 126-130 metres d'alçada. I després, tota la part del revestiment i el formigó, és un formigó que s'ha fet específicament per nosaltres, amb unes qualitats i una resistència molt alta, de color i de resistència, que no estaven al mercat. Molt bé, però res, una capsuleta que hi havia d'això que vam fer. Res, com heu vist, és un vídeo supersenzill de 50 segons que va ser bàsicament una entrevista al director de tecnologia de Sagrada Família i després una sèrie de recursos que es van gravar aquell mateix dia. De tot això vam fer una neteja de contingut del que va haver-hi a l'entrevista, vam sumar-hi els recursos per sobre i vam crear aquest vídeo. Vale? Aviam, és perquè vegeu una mica els objectius i més o menys cap a on podem tirar per fer aquest tipus de vídeos. Vale, llavors, primer de tot, el webinar el seccionarem en tres blocs. El primer de tot serà sobre la preproducció, òbviament, sobre com preparar tot el tema de fer un vídeo. El segon serà consells de realització, és a dir, temes més relacionats amb càmera, amb com fer l'entrevista... a com fer el so també, quines opcions que tenim per fer el so i aquest tipus de coses. I el tercer, parlem una miqueta, si ens dona temps, d'eines d'edició, vale? I quines tenim al mercat que podem utilitzar i que siguin còmodes per nosaltres. Vale, pues vamos a ello.
Primer de tot, planificació de recursos i material. El primer que hem de tenir en compte a l'hora de fer un vídeo és quin tipus de vídeo farem. Això vol dir que és tenir clar què és el que volem. Volem fer unes entrevistes, volem fer un streaming, com hem comentat abans, volem fer un vídeo que sigui tots recursos i que hi hagi una veu en off de fons que vagi comentant tot. Si tenir clar quin és el vídeo. Un cop tinguem això, si tenir clar els elements que composaran aquest vídeo. En el cas, per exemple, el que us he ensenyat abans, el de la Sagrada Família, és gravar una entrevista i després una sèrie de recursos i després una melodia que es va posar. Ja està. Si en el cas que volem fer, per exemple, volem fer un... Comentaves, Gaspar, no? Una entrevista a una nutricionista. Què hem de fer per fer aquest vídeo? Vale, primer hem de preparar una entrevista amb aquesta nutricionista. Després, potser volem fer, no sé, una sèrie de recursos d'ella, doncs el seu lloc de treball, o potser recursos que siguin del tema que s'estigui parlant, coses que es puguin agafar d'internet o que es puguin agafar d'altres de material d'arxiu que hi hagi per això, per arxius o biblioteques. I per últim, doncs, potser una melodia per acompanyar el vídeo. Vale? Llavors hem de fer un llistat d'aquestes peces per composar després el vídeo gran. Vale? Primer tenia això en compte. Després, altres coses que s'han de tenir en compte. Format, o sigui, quin és el resultat final a nivell tècnic? O sigui, què volem? Un vídeo en 4K perquè el volem exposar en un lloc que ens obliguin a fer-ho a 4K? Ja us dic que és estrany, encara el 4K no es demana gaire. Eh? O sigui, com a molt, res, o sigui, és que superpoc. Normalment quasi tot es fa en un Full HD a 1080, que és la resolució normal de moltes càmeres. Tot i que ja avui dia hi ha milions de mòbils que graven a 4K i coses així. Bueno, tenir clar aquesta resolució final, aquest format final. Després, també tenir en compte si, el que comentàvem abans, si volem fer una versió vertical d'aquest vídeo. També, si, per exemple, estem gravant a Full HD i després voldrem fer d'aquest vídeo, d'aquesta entrevista, un Reels o fer un TikTok, per exemple, que també podria ser, haurem de comptar que potser necessitem no només el 1080, sinó necessitem una mica més de resolució per fer el tall bé i que quedi bé de resolució. Vale? Potser és un concepte una mica estrany, però al final és quan passes de gravar una imatge horitzontal a gravar la vertical, has de retallar una sèrie de píxels. Llavors, si aquests píxels que perds, després quan amplies els que tens verticals, pots perdre una mica de resolució. Llavors, si fem el Reels, si fem un vídeo ja amb mentalitat de que després el tallarem i el ficarem en vertical, l'aprofitarem per més canals, llavors és bo plantejar-se pues, fer-ho una mica més gran, gravar-ho això amb 2K, amb 4K, i després de postproducció, retallar-lo. ¿Vale? Que directament fem el vídeo un Reels o un story amb el mòbil, bueno, ja directament el mòbil ja utilitza la resolució nativa de la seva càmera per fer-ho en vertical, o sigui que aquí ja t'estalvies al fer aquest tipus de retalls. Això és més si volem gravar una cosa en horitzontal i després retallar-la en vertical. I després també això que comentàvem, tenir clar si volem publicar-ho a xarxes. Més enllà del format vertical, també existeixen altres formats com el quadrat, l'1x1, que ara ja està deixant d'existir o està passant de moda, però, per exemple, a Instagram i a Facebook, els anuncis de Facebook eren superconeguts per quan eren quadrats així, 1x1. Seguim. Planificació de l'entrevista. Vale. Sobretot, molts dels vídeos que segurament que tingueu a la vista tenen una entrevista com a centre. No? O sigui, a l'hora d'aconseguir el contingut, d'aconseguir una veu en off, normalment tindreu una persona parlant. Vale. És superimportant preparar aquesta entrevista. Hem d'intentar evitar en el mateix dia i improvisar preguntes i coses així, perquè d'aquesta manera l'únic que fem és bueno, generar situacions incòmodes tant per l'entrevistat com per l'entrevistador. No incòmodes que no es senten mal, però bueno, incòmodes que la persona no tingui la resposta carregada al cervell. A no ser que vulguem buscar una cosa d'improvisació, però això és molt estrany. Llavors, sobretot, hem d'intentar contactar amb la persona que anem a entrevistar, parlar amb ells, tenir una primera trucada, tenir bueno, trucar per telèfon, una videoconferència, el que sigui,
sobretot per veure una mica quin és el feeling que ens dona, el to de veu que té, si té seguretat, si és el primer cop que grava davant de càmera. Jo, a vegades, quan he de gravar corporatius així per, no sé, per entitats o per clients que tinguem nosaltres, si veig que la persona ha donat un missatge com molt important en aquesta entrevista i veig que no té suficient dicció, no té suficient fluïdesa, que ens podem trobar això, a vegades pues, lloguem un teleprompter, el posem davant de la càmera i posem, carreguem el discurs d'aquesta persona i que directament que parli amb el teleprompter. Això, en format més petit, podem tenir diverses solucions. Per exemple, aquí hi ha una sèrie de teleprompters que són molt petitons, que es fiquen en el mòbil i que poden ajudar a fer discursos o ja sé, per exemple, un pla mirant a càmera d'una persona donant un missatge i tenint el text allà. I això li ajudarà una miqueta a fer-ho una mica més fluid i donar una mica més de seguretat. Però ja dic, això normalment en casos més extrems. També n'hi ha altres opcions, com aplicacions de mòbil que ens permeten fer de teleprompter, per exemple. Hi ha aplicacions tipus això, vale, que tu li carregues un text aquí. Pa. Les que són gratuïtes normalment venen amb publicitat. O sigui, això ens ho trobarem. Vale? No sé si ho veieu bé, però tu aquí carregues un text i, per exemple, si hi ha alguna persona que ai, pues, li costa dir alguna cosa, li piques aquí el text un momentet, li dones el play i directament va tirant. Vale? Per major comoditat el podem fer en modo landscape d'aquest. Ah. Bueno, no se'n posa ara. Però bueno, la idea és aquesta. Tenir una ajuda extra perquè la gent pugui parlar una mica millor i de manera més fluida. Què més? Aviam. Un altre, bueno, tenim l'entrevistat. L'altre punt important a l'hora de fer un vídeo és la localització. Per què? Per milers de coses. Perquè hem d'analitzar quina és la llum que hi ha per intentar treure la imatge el més bonica possible. També per veure quin és el nivell de so que tenim allà. Si, per exemple, anem a gravar un col·le, si anem a gravar a una fàbrica, llocs que diguis, hòsties, que sorollós. És important anar un dia abans o un altre dia que no sigui el de la gravació, intentar localitzar aquest tipus de coses i ja començar a veure on podem fer l'entrevista, on podem seure la persona, quins recursos podem gravar, etc. Llavors, pel que fa al soroll, coses així, és superimportant anar-hi i si veieu que hi ha molt de xivarri en aquell espai, parlar amb la persona responsable de l'entitat o del client o de la persona que aneu a gravar. I quan tardi, si té una sala, una aula que estigui més apartada de les classes o, per exemple, saber quina és l'hora a la fàbrica on faran el descans, així evita una mica els sorolls més estridents. ¿Vale? Quan més ens enforcem en fer aquesta feina de preproducció, o sigui, aquesta feina de saber quin és el meu moment per gravar i tot això, més maldecaps ens estalviarem després a la postproducció, a l'hora d'editar. Llavors, tot això que ens solucionem la vida ho agrairem en un futur. Vale. Després, un cop tenim ja l'entrevistat i la localització, hem de marcar un horari, hem de tenir en compte en quin moment gravarem. Hem de saber si gravarem una jornada sencera, si gravarem mitja jornada, si és millor gravar pel matí, si és millor gravar per la tarda, doncs el que aguantava a l'exemple d'abans. Si, per exemple, anem a un col·le, o anem a un hospital, no? I se diuen, ostres, és que pels matins aquí hi ha mogollon de gent i no estarem tranquils. Potser millor que vinguis per la tarda, vale? Pues valorem-ho. Valorem per anar per la tarda o valorem anar en un moment que hi hagi menys gent. Després, a banda d'això, també és important pel tema llum. Si no és el mateix la llum que hi ha al matí que la llum que hi ha al migdia i, evidentment, no és el mateix que gravar de nit. Perquè si gravem de nit o gravem un lloc que tingui poca il·luminació, llavors necessitarem material extra de llum. Llavors ja la cosa es complica una miqueta. Molt bé. Un cop tenim ja l'entrevistat, tenim el lloc i tenim la planificació de l'horari. No, també molt important, abans que no he comentat, tiro cap enrere. Superimportant també delimitar el temps que dedicarem a cada cosa. O sigui,
Temps que dedicarem a l'entrevista, una hora, vale, perfecte. Temps que dedicarem a buscar recursos, vale, necessitarem, doncs, depenent si és un lloc superampli amb moltes accions i moltes, no sé, per exemple, torno a l'hospital, no? Un hospital que tingui com diverses seccions i amb diferents especialistes i hem de fer recursos a tots ells. Ostres, doncs això són moltes accions. Potser ens podem estar 2 o 3 hores gravant recursos d'aquesta gent. Llavors, això hem de tenir en compte. Ara sí, tenim l'horari, tenim l'entrevistat, tenim ja el lloc analitzat, ara anem a gravar, anem aquell dia a fer la gravació. Primer de tot, primer consell, parla abans amb l'entrevistat, abans de la gravació. Si comencem per l'entrevista, el millor que podem fer abans d'entrevistar aquesta persona és xerrar una estona amb ella, com a mínim 10 minutets. Veure una mica com està, si està nerviosa, si no. Veure quin feeling hi ha. Una mica com la conversa prèvia per telèfon. Però, bueno, aquí és veure també tranquil·litzar i, sobretot, normalitzar la conversa. Això és el més important, normalitzar-la i que després aquesta persona, quan estigui davant de càmera, continuï parlant amb tu de la mateixa manera que estava parlant quan no hi havia càmera. Perquè hi ha moltíssima gent que quan li poses la càmera a sobre o li poses el mòbil i comencen i saben que hi ha un rec que s'està gravant, es comencen a ficar una mica nervioses i aquí és quan la cosa pot començar a ficar-se una mica més tensa. Igualment, passa una cosa. Això normalment són els primers 5 o 10 minuts. Per experiència, la gent, quan al cap d'una estona, normalitza tenir la càmera al davant i comença a parlar normal i corrent. I això és molt guai. Llavors, consell superimportant, si, per exemple, teniu una sèrie de preguntes o una sèrie de continguts a tractar amb aquesta persona, els primers cops repetiu un parell de cops. Que si la primera pregunta la repetiu 2 o 3 cops, fins que aquesta persona ja... Això és com fer esport. O sigui, aquesta persona ha d'escalfar una miqueta, ha de normalitzar, ha d'entrar amb calor, no? I començar a parlar bé. Llavors, sobretot això, no tingueu por a fer aquesta persona que parli més al principi. Un cop tingueu ja la primera part amb fluïdesa, continueu amb la resta de preguntes. Continuem. Preparació de la sèrie d'entrevista. Vale, això també és superimportant. El lloc on farem aquesta entrevista, on gravarem aquestes declaracions. Sobretot, hem de buscar un lloc ampli i còmode. Que ens càpiga la càmera, que puguem tenir suficient tiro. Sí, que si tenim el trípode aquí i la persona aquí, i això és la paret, que la persona estigui una mica més separada de la paret, que sempre serà més agraït. Intentar tenir suficient distància, sobretot. Si, per exemple, portem llums o portem un foquito LED o algo per il·luminar aquesta persona, que la pugueu ficar fora de pla. Aquest tipus de coses que semblen que estan ja allà, però no. O sigui, buscar un lloc que sigui suficientment ampli, que estiguem tots. Sobretot si hi ha més gent, si ha de venir més gent a nosaltres, si ha de venir algun ajudant o ha de venir, no sé, perquè sigui una persona de so o una cosa així, que puguem estar tots allà i que no estiguem allà tots enganxats. Vale. Després, molt important també, veure si l'entrevista serà assegut o de peu. Aquí ja depèn una mica del registre del vídeo. Si, jo què sé, volem una persona, un registre més informal, el podem asseure a un sofà o podem ficar un tamboret també, que també queda bastant, bastant guai. Si aquesta persona ha de donar un missatge a càmera superimportant, vale, doncs potser millor ficar-lo de peu i que miri directament a càmera. És valorar aquest tipus de coses. Perquè després, depenent de si està assegut o està de peu, nosaltres la càmera l'haurem sempre d'igualar a la seva vista. Vale? Això és superimportant també. O sigui, l'objectiu ha d'estar a l'altura de la vista. Què més? Tenir en compte el fons, cuidar la imatge, treure els elements que ens puguin distreure, com polles d'aigua o, no sé, per exemple, bosses que hi hagin per allà, pantalles d'ordinador que estiguin amb l'internet allà amb una pàgina aleatòria, coses d'estil. Vale? Sempre hem de tenir una mica en compte el fons, el que ens rodeja, i deixar-ho sempre el més endreçat possible, perquè després ho agrairem molt. A no ser que estiguem fent un documental d'algú amb síndrome de Diògenes. Vale, llavors, perfecte. Que aquesta persona tingui tot el que vulgui al darrere. Què més? També preparar diferents sets o plans per diferents entrevistes. Si pel que sigui aquell vídeo té diferents persones,
està bé tenir diferents plànols, o sigui, diferents tiros, diferents fonts. Això complica una mica tot, perquè haurem de buscar diferents localitzacions allà al lloc on anem a gravar, diferents aules o diferents despatxos o diferents passadissos on poder gravar aquesta persona. Aviam, jo sempre, quan més varietat de fons hi ha, millor, perquè després el vídeo queda més dinàmic. Si pel que sigui hem de repetir el mateix fons, pues, bueno, pues no passa res, tampoc és un drama. L'important al final és el contingut, el que es parla, el que es vol comunicar. Llavors, si pel que sigui tenim el mateix fons, tenim el mateix fons. Tot i això, si al final tenim el mateix fons, el que podem fer és, si entrevistem una persona en aquest eix, l'altra la podem entrevistar en aquest d'aquí. Vale? Sí, sempre intentar buscar una mica la varietat dins del que és l'entrevista, el plànol. Última posició de l'entrevistador o realitzador, el que comentava una miqueta, és veure on estarà la mirada de l'entrevistat. I això depèn de la posició de l'entrevistador. Si això és la càmera principal i jo tinc l'entrevistador a 30 graus al costat de la càmera, jo sempre estaré mirant cap allà. Quasi el 70% o el 80% de les entrevistes que he vist de vídeos i que he fet són sempre mirant una mica cap aquí, uns 30 graus, una mica així, perquè així dona la sensació de que està parlant amb algú. Hi ha casos especials d'entrevistes que es fan directament mirant a càmera, però tenen una intenció dramàtica diferent normalment. O volem buscar o crear més impacte, o són missatges a càmeres, o sigui, ja no és la persona, o sigui, l'entrevistat que està parlant amb l'entrevistador, sinó que està interpel·lant directament al target final, a l'usuari, a l'espectador. I després ja per últimíssim, un detallet molt important, que és fer nivell al trípode. Vale? Si el 95% dels trípodes, des del més normalet de tots fins al més professional, tenen una bombolla, tenen un nivell. En aquest nivell podem veure si la càmera està a línia amb el terra. Això és superimportant, perquè a vegades podem fer el vídeo una mica tort i com les càmeres avui dia tenen, us presento aquesta càmera, que és la que normalment utilitzo per treballar, les càmeres tenen aquestes pantalles tan petites, normalment no som conscients de que estem gravant torts. I això és super, després és supercutre i és una cosa que realment costa molt d'arreglar. Vale? Amb això ja podem fer una entrevista i ja podríem tenir una bona selecció d'imatges. Què més? El B-roll. Vale, hem parlat de les entrevistes, ara parlarem dels recursos. El que es coneix com el B-roll. El B-roll es diu així perquè normalment hi ha una càmera A, que és la càmera principal, i després hi ha una càmera B, que és la que fa com els recursillos, la que va fent altra feina mentre s'està fent l'entrevista o s'està fent aquello més grande. És una terminologia que s'utilitza molt al món del cinema i sobretot a mètodes de producció més pues, americans o més de l'estil així. Però quan diem B-roll, nosaltres ens referim només a les imatges de recurs. I això es pot fer amb la mateixa càmera, tot. O sigui, però bueno, perquè sapigueu una mica el concepte. Llavors, què tenim? Per exemple, el vídeo que teníem abans, teníem el pla d'entrevista i després teníem el B-roll, que són els recursos que es van fer aquell mateix dia per complementar el vídeo. Vale? Per exemple, el que comentava abans, si se m'ha quedat el vídeo de la nutricionista del Gaspar, no? Si, per exemple, estem gravant això al nutricionista, ostres, què necessitem més? Necessitem gravar aquesta persona treballant? Necessitem gravar aquesta persona atenent a un pacient? Necessitem gravar recursos de l'oficina o del lloc on treballa, generals de fora, gent entrant? Hem de fer una mica també un llistat de necessitats de recursos. Això és superimportant també. Vale? En aquest cas, en l'exemple que us he mostrat, vam fer l'entrevista al director tècnic de la Sagrada Família i després vam fer una sèrie, abans d'anar a gravar, jo vaig fer una llista de coses que m'interessaven en aquell vídeo, com per exemple ell pues, treballant al seu despatx, amb l'ordinador, valorant els models 3D. Després coses que vaig veure més allà in situ quan vaig anar a gravar, ostres, l'oficina, no? Com és els ventanalls que hi ha allà. Després també anar a la fàbrica on estaven fent les ales del terminal de la torre,
allà, anar a veure, sí, il·lustrar el que jo sabia que ell m'anava a dir, que era tot això de la, del ferro forjat, de l'estructura de les ales, de la nova tecnologia que estaven utilitzant. És anar a buscar aquestes imatges per complementar el teu contingut principal que serà l'entrevista. ¿Vale? Seguimos. Vale. Un cop tenim això, és hora de parlar de la nostra càmera. Saber en què gravem. ¿Vale? Aquí cadascú tindrà el que tindrà. Avui dia gravar s'ha democratitzat moltíssim. Això vol dir que podem gravar des d'un mòbil, amb una videocàmera antiga, amb una càmera GoPro, podem gravar la majoria de les càmeres de fotos, ja graven superbé, amb una qualitat cinematogràfica, i estan molt pensades ja per gravar vídeo. Llavors aquí és cadascú explorar la seva eina i saber què és el que té. Vale? Si, per exemple, coses molt tres aspectes molt importants que valoro d'això. Saber la resolució en la que pot gravar aquesta una càmera. Si pot gravar en 4K, si pot gravar en 2K, si pot gravar en Full HD. Saber-ho, és important saber-ho, perquè si no, després no podrem dir, ostres, anem a fer un vídeo horitzontal i després fer un retall vertical. Ostres, si la teva càmera no grava 2K o no grava Full HD, això segurament no ho puguis fer. O ho faràs, però la resolució que queda després serà molt estranya. Frames per segon, també. No sé si coneixeu aquest concepte. Els frames per segon normalment són 25, aquí a Europa. Als Estats Units són 30. Són imatges per segon perquè la imatge tingui una mica de continuïtat al nostre ull. Quan gravem més frames per segon del que necessitem, és a dir, per exemple, si com a mínim necessitem 25, ui, si com a mínim necessitem 25 o 30 per veure normal, si gravem 60 o 50, significa que estem gravant el doble d'imatges. Això per què ho fem? Perquè després podem fer una càmera lenta. Podem agafar aquest clic que hem gravat a 60 frames, estirar-lo i passar aquests 60 a 30, però a canvi duplicant la duració. Així aconseguim una càmera lenta. I és molt interessant per després fer recursos una mica més, que siguin una mica més poètics, més dramàtics, més una mica més pictòrics, i pot estar molt bé. Després podem gravar 120 frames per segon o 100 frames per segon, que farem una càmera lenta encara més increïble. Vale? Això depèn una mica de l'objectiu que tinguem a nivell més visual. Vale? I per últim, també, comprovar quin és el format en què es grava. Si estem gravant amb PubMov, que PubMov és el tipus de contingut que utilitza Apple, si estem gravant amb MKV, que és un format més professional, que fan les càmeres més, doncs, ja més de cinema, de tele, o MP4, que és el que normalment ens trobarem. La gran majoria de mòbils graven en MP4. Aquestes càmeres, les mirrorless, quasi totes graven en MP4. I saber si s'està gravant això. Bàsicament per saber si estem utilitzant un format de compressió o no. Realment no és una cosa que afecti el treball final. Però si sabem que la nostra càmera, per exemple, grava amb MOV o amb MKV, opa, sabrem que estem generant arxius més grans que una càmera que gravi amb MP4. I després, a l'hora d'editar, pot ser una mica més feixuc. ¿Vale? Imagina't una càmera amb MP4, què sé jo, un clip de 5 minuts pot ser 3 o 4 gigas. I després, depèn de quins ordinadors, moure aquest tipus d'arxiu pot ser una mica més farragós. En canvi, amb MP4 doncs poden ser, jo què sé, 500, 600 megas, una cosa així, i pot ser una mica més agraït d'editar després. Vale? Vale, anem a parlar una miqueta de composició. ¿Te puedo hacer una pregunta? Sí, endavant. ¿Aconsejas siempre grabar en la resolución más alta que puedas con la cámara? Por ejemplo, si tu cámara graba a 4K, ¿siempre grabará a 4K o a 60? Eso depende de tu intención, de la intención que tengas en el vídeo. Yo normalmente, por ejemplo, el 4K lo uso siempre para grabar entrevistas, porque luego con ese 4K haré un recorte en postproducción, como el vídeo que voy a sacar luego será en 1080, grabo en 4K, y recorto. Entonces tengo dos planos en uno con el 4K. ¿Se entiende eso? Ese concepto es un poco extraño. Sí, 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 sí. Saco, o sea, yo voy a grabar, yo luego el vídeo lo voy a hacer en 1080, pero ya uso 4K. Y luego, cuando voy a grabar recursos, por ejemplo, uso el 1080, porque no quiero generar archivos tan grandes. O porque a lo mejor mi cámara
si quiero que grabe a 60 frames por segundo, solo lo va a hacer en 1080 y no lo va a hacer en 4K, porque es una limitación técnica que tiene la cámara normalmente, ¿vale? Entonces, aquí es ver un poco para qué quiero cada plano, para qué necesito cada formato. Es saberlo, tener conocimiento. Si tu cámara puede grabar en 4K y tu objetivo final es hacer un vídeo en 4K, evidentemente graba en 4K. Pero si tu objetivo final es grabar en 1080, piensa para qué, o sea, para hacer un vídeo para redes, normalmente con 1080 es suficiente, no hace falta más. Si tú luego quieres eso, hacer recortes y cositas así, pues perfecto, grabas a 4K y luego tú mismo, pues en edición, aprovechas esto y haces dos planos con ello, dos valores de plano. Aquí ya te digo, es saber la estrategia que quieres y sobre todo tener en mente el objetivo final de la pieza, ¿vale? Y sobre todo hacértelo fácil a la hora de montar. No generar 4K por placer nuestro, ¿vale? Vale, gracias. Vale, ¿alguna pregunta más? No he parado tanto la zona y estoy aquí charrando como un loco. Si tengo cosas o dudas, Diego, ¿eh? Sisplau. Vale, no me he parado de composició. Quatre planos bàsics a l'hora de composar, ¿vale? Primer pla. El primer pla és normalment un pla que tenim del cap, una cosa molt bastant tancada, ¿vale? És un pla molt tancadet, molt íntim, on podem veure bé la cara de la persona, podem veure la seva expressió molt bé, i bueno, és per mi és un dels planos més guais a l'hora de fer entrevistes. Pla mig, aquest d'aquí. És un pla allà en què agafem una miqueta més el busto de la persona, una miqueta més fins mig pit o una mica fins al començament, fins al final de l'esternón, més o menys. Una cosa així, no? Un pla mig. També podria ser, hi ha gent que el pla mig el considera fins a la cintura. També podria ser, van les dues. En aquest pla ja podem veure una miqueta més el cos de la persona i això ens interessa molt per si volem que l'expressivitat, si l'expressió corporal surti en el vídeo i ho hem de tenir en compte. Si, per exemple, aquesta persona es comunica molt bé amb les mans, ostres, millor tenir un pla mig o un pla general d'aquesta persona. ¿Vale? Què més? Més tipus de planos. Pla general. Res, és un pla molt obert. En entrevista seria un pla de tota la persona, o sigui, d'agafar-lo des de o sigui, que poguéssim veure tot l'espai i tota la persona, des dels peus fins al cap, encaixats en un espai. Pot ser interessant? Sí, se'ns interessa molt mostrar a l'espai de la persona, però és molt difícil de realitzar en vídeo corporatiu i vídeo així una mica que sigui més d'entitats, que si no és que estiguem gravant un exterior. Per què? Perquè els despatxos, els espais, els locals, les oficines, normalment són espais estrets i no podem fer planos generals. O sigui, normalment del pla mig no solem passar. Però bé, bueno, per fer recursos sí que és molt interessant, com per exemple, aquí en un exemple, doncs, clar, volia mostrar la fàbrica i volia mostrar la totalitat de l'estructura de les sales que estàvem fent. Clar, aquí necessitava un pla general amb un objectiu angular, que es pogués veure tota la fàbrica i tot el context que comporta aquesta peça. Després tenim el pla de tall. El pla de tall també s'utilitza molt per mostrar coses super... Bueno, coses molt, molt concretes. En l'exemple, doncs, per exemple, el senyor que va entrevistar manipulant l'objecte 3D. El pla de tall en entrevista no s'utilitza gaire. Es pot utilitzar, per exemple, per agafar un detall dels ulls, que això també pot ser molt guai. Però, clar, aquí depèn una mica de les òptiques que utilitzeu. Clar, necessites un teleobjectiu normalment per fer un pla de tall, ¿vale? Que és molt important això. En aquest cas, per fer recursos, va superbé, perquè per il·lustrar coses molt puntuals va molt bé. En aquest cas, això, mostrar estructura, bueno, aquí buscava una mica més la feina de l'arquitecte, no? De la persona que està encarregada de tecnologia, la persona que està manipulant això, l'objecte 3D, que mostrar una mica la seva realitat. ¿Vale? Altres tipus de planos que hi ha, és el pla americà, que és el plano que arriba fins als genolls. Vale? També era un plano molt, molt utilitzat al western, a les pel·lis de vaqueros. I... Però bé, bueno, aquest a nivell d'entrevista ja és una mica més estrany d'utilitzar. Vale? Continuem amb la composició i ara es parla una mica de la regla dels terços. Això és molt interessant saber-ho, vale? Perquè a l'hora de composar
hi ha una sèrie de franges, hi ha una sèrie de línies, aquestes línies d'aquí, que són marquen els terços, i aquesta és una llei, una regla que diu que els punts d'interès on el ull es concentra una mica més són les interseccions en aquests terços, en aquests d'aquí. I llavors, si volem generar composicions harmòniques que siguin guais visualment, ens hem de centrar en aquests quatre punts i en aquestes línies. Hem de jugar amb aquestes línies. ¿Vale? Com ho, per exemple, com ho he aplicat jo en coses de feines que he fet? Doncs mira, si tornem aquí al plano de l'entrevista, aquí, no? Aquest pla mig. Teniu en ment, no? A les línies aquestes. ¿Vale? Pues aquí, per exemple, he situat a l'entrevistada el terç, que coincideixi ella amb el terç de la dreta. Aquí, en aquest pla de mig, també igual, no està tan en el terç, però més o menys la línia de composició és aquesta, que estigui una mica en el terç esquerre. En aquest d'aquí també, és agafar la línia del terç i situar-la per aquí. I així generar coses una mica de composició que estiguin això igualades. En aquest cas, en aquest plano, per compensar una mica el pla, vaig aprofitar que tenia el marco d'una porta i llavors tenia una torre i una franja negra per tenir una cosa harmònica. Després, a l'entrevista aquesta, també vam fer el mateix. Els terços aquests vaig situar a l'entrevistat el terç esquerre. Després, també vaig aprofitar el terç horitzontal inferior per composar el que era el fons. Per exemple, a l'oficina, els ordinadors comencen a partir del terç inferior. I així, els altres dos terços el composen l'antenari aquest de l'oficina de la Sagrada Família, que era molt guai, era molt pictòric. Vaig dir, ostres, fem-ho de peu, pugem la càmera i deixem els ordinadors més fora de pla, i això que entri una mica per veure una mica el rotllo de com és l'oficina allà. Vale. Llavors, una altra cosa molt interessant també que pot ser a l'hora de fer recursos, com aquesta pròpia imatge, és posar els punts d'interès en aquests punts. Vale. Aquest grid és superfàcil de trobar a la gran majoria de mòbils. Si teniu un mòbil Android o un mòbil iPhone, sí, hi ha una opció per allà que és posar grid. No? I amb això ja, quan facis una foto o quan facis un vídeo, estaràs veient la imatge amb aquestes regles, que t'ajudaran molt a composar. Jo recomano tenir-les perquè van superbé. Què més? Una altra regla de composició, els horitzons. Aquesta està molt bé. És com agafar els terços horitzontals que parlàvem abans, però a l'hora de fer recursos, agafar la línia de l'horitzó, ficar-la a un dels terços, i així fent també una imatge que sigui bastant pictòrica i bastant equilibrada. Això pel que fa a la composició. Per composar necessitem saber també d'òptiques. Aquí és una mica, ja és un món que ens apropem bastant a la fotografia. No sé si hi ha gent que estigui aficionada a la fotografia i tal. Aquí ja, depenent una mica del que sapiguem, podrem aprofitar més o menys. Per parlar d'això ens podríem estar en un altre webinar sencer i parlar de tots els tipus d'òptiques que n'hi ha, dels diferents tipus de distància focals que em permeten fer o bé uns plans o altres. Jo us parlaré ara de les òptiques zoom i les òptiques fixes, ¿vale? Que és com el concepte més general que tenim ara. Què és una òptica zoom? Una òptica zoom és això d'aquí. ¿Vale? És una òptica que ens permet tenir diferents valors de pla. Vale? Jo mou això, aquesta anella de zoom, i puc tenir diferents valors. Puc fer un pla des de la mateixa posició, puc dir-li, ostres, vull fer un pla més, un primer pla. Pues m'apropo aquí, obro el zoom i sense moure'm m'aproparé més d'aquella persona. Ostres, no, necessito un pla general per fer tot l'ambient. Vale? Agafo i directament amb la distància més curta que tingui el zoom ja tindré aquest angular per fer el pla general. Si algú espera o no sap del que estic parlant, sisplau que ho digui, eh? O no sé si... No sé, són coses molt fàcils o molt difícils. Ara mateix
no tinc la referència. Vale, això per una banda. Després tenim les òptiques fixes. Per exemple, aquesta d'aquí. Això és una òptica fixa. Quina és la diferència amb una òptica convencional zoom? Aquesta òptica només té un valor de pla. Llavors, sempre obtindràs el mateix tipus de plano. Si vols fer un general o vols obtenir una vista més general, no podràs, o sigui, hauràs de moure la càmera. O sigui, t'hauràs de moure tu per aconseguir-ho. Però què, a canvi, què et dona? Normalment, les òptiques fixes tenen una nitidesa superior als zooms. I després, una altra cosa molt interessant que ja us haureu fixat és que tenen una obertura molt gran. O sigui, això que fa... A veure si es veu. Podeu veure això d'aquí, no? És com tot aquest tub de llum. Això un òptic zoom no ho fa, no deixa entrar tanta llum. És més difícil per ella. Com aquesta òptica està composada només per aquesta distància focal, li permet que això, que entri molta més llum per aquí. Això en què ens ajuda? A que en situacions on hi hagi pitjor condicions lumíniques, ens anirà molt millor. Vale? Aquí ja hem introduït una mica de conceptes de fotografia una mica complicats. No sé si algú, si això, si algú espera o algo, que ho digui, mira, el diafragma, això. Això és el que vull mostrar. Vale? Les òptiques zoom poden obrir el diafragma moltíssim més que una òptica convencional. Vale. Llavors, la cosa és òptica zoom, més flexibilitat, òptica fixa, més qualitat i millors condicions a l'hora de gravar amb poca llum. Vale. Això és important tenir en compte. Després hi ha una altra cosa molt interessant, que és la diferència entre el zoom analògic, el zoom òptic i el zoom digital, que són coses diferents. Vale. El zoom digital és el que fa el mòbil. Els mòbils convencionals, quan tu fas zoom, el que fas és agafar aquells píxels i estirar, o sigui, com fer un retall, fas un retall de la imatge. Realment no estàs fent un zoom, no, l'únic que estàs fent és retallar la imatge. En canvi, quan estàs utilitzant un zoom òptic, tu continues tenint la mateixa resolució, però és l'òptica la que s'encarrega d'apropar la imatge. No sé si s'entén això, és un concepte potser una mica confós, però sempre que és tenir en compte que si utilitzeu mòbils, que quan sapigueu que quan esteu fent zoom i esteu traient resolució a la imatge. Excepto aquests mòbils que d'última generació que tenen com diferents càmeres i tenen com un angular, un zoom una òptica estàndard i un teleobjectiu. Vale. Aquí llavors el zoom potser és una mica més millor. Tot i això hem de tenir en compte, per exemple, si utilitzeu el mòbil per gravar reels o coses d'estil. Això passa molt als iPhones. Quan fas el zoom i vas d'una òptica a una altra, tot el recorregut que hi ha d'una òptica a una altra és zoom digital. Vale? Tingueu en compte. Es perdrà una mica de resolució aquí. Molt bé, continuem. Ara parlem una miqueta de la llum. Vale? Que això és molt important també. Un cop tenim l'entrevistat, un cop tenim el pla, un cop tenim el set ja tot preparat, és hora de veure com és la llum. Vale? El primer concepte que vull que enteneu és la diferència entre llum dura i llum difosa. Vale? La llum dura és la llum que, per exemple, és la llum del sol. La llum del sol directa contra tu és una llum molt dura. Per què és dura? Perquè genera ombres molt definides. Vale? Imagineu-vos que heu de gravar algú al pati d'una escola. I està allà enmig. I són les 11 del matí. Vale, està caient el sol. Segurament el que estarà passant és que aquí se li generi tota una ombra, l'ombra del nas, a tota la zona de l'ull també li generarà una ombra. Una mica com la imatge d'aquí que podeu veure, que és una llum molt dura, aquesta d'aquí. Veus? I està generant totes aquestes ombres aquí al nas, totes aquestes ombres aquí a aquesta part de la cara. Ens agrada? No. Depèn una mica de la intenció. Potser volem fer un vídeo amb una intenció més dramàtica i ens interessa que hi hagi ombres dures. Normalment no és així. Quan fem vídeos d'entitats o vídeos així una mica més de divulgació o de comunicació, ens interessa que la persona surti ben il·luminada i amb una llum més suau. La llum suau és una llum que està normalment rebotada o difosa.
Per exemple, jo ara mateix tinc una llum molt suau. M'està entrant el sol per aquí, per una finestra que tinc aquí, vale? Però aquesta llum, com està rebotada contra un edifici, no em dona directament a mi, genera una ombra molt més suau, que no està tan marcada. Vale? És un concepte bastant interessant de saber. Llum dura versus llum difosa. Llavors, el nostre objectiu, quan anem a gravar un vídeo, és intentar aconseguir llum difosa. Això com ho aconseguim? Normalment, si ens fiquem al costat d'una finestra i intentem que la llum sempre es vingui per aquí i no sigui el raig de sol directe, sinó que estigui la llum abans rebotada d'un altre edifici, aconseguirem aquesta llum. Si no, el que tindrem és això, el raig del sol i ombres marcades i una imatge molt contrastada, que després serà difícil de veure. Vale. Després, una altra cosa molt important a nivell d'il·luminació és utilitzar el zebra. Vale? És vigilar l'exposició. El zebra és una utilitat que tenen moltes càmeres que el que fa és detectar-te la part de la imatge que està cremada, és a dir, la part de la imatge que té moltíssima llum, tanta llum que està en blanc absolut, que es diu. Aquest blanc absolut no es pot recuperar després de la producció, o sigui, està cremat. O sigui, és un píxel cremat. Llavors, és un blanc del que no tindràs imatge després. Activant el zebra, aquesta funcionalitat de zebra, fas que la imatge, el monitor, detecti quines parts estan cremades i que tu puguis regular l'exposició, és a dir, baixar la llum, allunyar-te una mica de la finestra, o si, per exemple, si tens una càmera de fotografia manual, tancar una miqueta més el diafragma o baixar l'exposició ISO, aquest tipus de paràmetres. Llavors, superbé i superrecomanable tenir-ho activat. Vale, una altra cosa superimportant també, entendre la llum, l'histograma. Això és una eina més avançada, que és normalment està a les càmeres de fotografia i de vídeo. Us ensenyo una miqueta. És això d'aquí, això és l'histograma, vale? I l'histograma ens serveix per llegir la llum que hi ha en aquell moment. I això és, per exemple... si estem gravant una persona i aquesta part d'aquí, si aquesta corba d'aquí la tenim aquí, significa que hi ha parts de la imatge que estan a les fosques. Si, per exemple, la corba la tenim aquí a dalt, en aquesta part d'aquí, significa que hi ha parts de la imatge que estan cremades. Llavors, hem d'intentar que sempre que la imatge estigui fent una corba per aquí en general. Això significarà que està ben exposada i que no tenim ni píxels cremats ni píxels a les fosques. Vale? Una eina superinteressant per aconseguir aquest tipus de... per modificar la llum, el 5:1. Vale? Això és això d'aquí, que us ensenyaré. Vale? És una eina bastant assequible, no val gaire, no, per 15 euros així pots tenir una. I té moltes funcions, sobretot si gravem a exteriors. Amb això el que podem aconseguir és, si jo ara mateix aquesta part d'aquí la tinc una mica a les fosques, amb aquesta plata, amb aquesta part d'aquí que es diu plata, me la ficaria per aquí i rebotaria la llum principal que tinc fent que tota la cara estigui igual d'exposada. Això es nota molt quan ho trec i quan ho poso. Quan ho trec i quan ho poso. Vale? Una altra cosa que té 5:1, perquè té diverses eines, és el difusor. Normalment tenen un difusor aquí. Que això és el que ens permet, el que comentàvem abans, de la llum difosa a la llum dura. Si, per exemple, estem, com mostra aquí la imatge, no? Si estem en un exterior i volem... Ostres, està donant el sol a saco. I tenim un ajudant o algú que ens ajudi, podem ficar el difusor al punt de llum més potent, ja sigui el sol o una llum que portem nosaltres, i difondre una mica la llum fent que l'ombra sigui més suau. Vale? Llavors, eina superrecomanada per a aquest tipus de rodatges. Què més? So. Vale, ara anem a parlar del so. Dos tipus de microfonia. Normalment, o bé utilitzem un micro de corbata, vale, que l'enganxarem normalment aquí a la solapa, si porta americana, una bata, pues, aquí. És un micro que va superbé per les entrevistes. Normalment, ja gravant amb aquest vídeo, el que fem és que la veu de la persona s'escolta superbé
i el so ambient es discrimina molt, vale? Perquè són micros que estan tan a prop de la persona que el que escoltarem principalment és la seva veu. I van superbé per això, per entrevistes, declaracions i aquest tipus de coses. Jo, per exemple, utilitzo aquests aquí, que potser us sonen, si veieu contingut a YouTube, o de youtubers i coses així, són aquests, els Rode, que la gent normalment se'ls posa així. Vale? I això és com un micro, i van parlant així, i ja els pillen el so. Jo el que faig normalment és, aviam, aquí. És agafar un micro de corbata, el connecto i amb això el poso aquí. Li poso per aquí, ja està aquí, tranquet aquí, i amb això ja puc pillar bastant bé el so, la veritat. I després, si no tenim un micro de corbata, l'altra opció és utilitzar un micro de canó, vale? Que és això d'aquí. També va molt bé. No discrimina tant el so com un micro de corbata, però bueno, tot el que agafi en aquesta direcció és un micro que no, perquè és direccional, vale? O sigui, tot el que agafi en direcció recta ho agafarà molt bé. Sí, llavors, si tenim un entrevistat i l'apuntem amb això, normalment l'agafarem superbé. La cosa és que, per exemple, s'escoltarà el so d'ambient. I si estem en un lloc que és superxungo, en plan... Si estem en un lloc superxungo, que és això, una fàbrica o una cosa així de l'estil, doncs segurament tindrem un so d'ambient allò una mica fastigós. Però la persona s'escoltarà molt bé, en general. Jo, per exemple, aquest l'utilitzo molt quan he de fer documentals. Quan he de fer documentals, he de fer seguiments de la gent o he de fer un seguiment d'aquesta persona durant tot un dia o per exemple, és una persona que fa una feina molt d'un lloc a un altre, per exemple, al camp o coses així, vaig amb aquest. L'agafo declaracions apuntant-lo directament, aquest, per ensenyar-vos. Normalment es posa sobre la càmera, normalment faig que parli directament a la càmera i amb això ja l'agafo normalment molt bé. Vale? Que, ostres, que no tenim ni micros de corbata ni micros de canó, una altra opció que es pot fer i que funciona bastant bé és, si tenim la persona asseguda, agafem el nostre mòbil, activem la gravació de so i la fiquem, i el fiquem, jo què sé, a les cames i el deixem fora de pla i que gravi mentre anem fent l'entrevista, que gravi el mòbil també. Sí, i així tindrem dos com un backup de so, tindrem el so de la càmera i el so del mòbil, que estarà, com estarà més a prop de la persona, normalment s'escoltarà una mica millor. Els micros que porten la majoria de càmeres incorporades solen ser una mica, bueno, no solen ser molt bons i acostumen a agafar tot, en general, tot el so, tot. I és més, agafen també el so de la pròpia càmera. O sigui, si la càmera, pel que sigui, està equipada amb un autofoco o una cosa així de l'estil, t'agafa també el motorcillo de l'enfoque també te l'agafa i llavors és una patranya bastant gran. Tot i això, si esteu gravant reels o esteu gravant coses de TikTok o coses de l'estil, gravar-se amb el mòbil i utilitzar el micro d'aquella càmera normalment funciona bastant bé. Allà, els mòbils estan dissenyats perquè aquell micro soni bé amb el que es grava. Vale? Ja, és la seva, ja estan pensats per això. Ja, per exemple, una cosa que s'utilitza molt és la gent que s'autograva en TikTok o en Reels amb l'anella de llum, ho farà amb el propi micro del propi mòbil i ja s'escolten bé normalment. També és cert que aquesta gent acostuma a estar a habitacions tranquil·les i no estan en ambients molt, molt xungos. Però bueno, tinguem en compte això. En cas de... Ostres, no estem segurs que el so l'estic agafant molt guai. Agafem un mòbil, el posem a la taula del davant o als genolls de la persona i que gravi una mica més a prop i tindrem alguna cosa de millor qualitat. Vale. ¿Te puedo hacer una pregunta? Sí, adelante. Mira, a la hora de hacer una entrevista, nosotros tenemos... Bueno, abro la cámara y si te lo enseño. Bueno, yo tengo el micro que has enseñado ahora, sí. ¿Vale? A la hora de hacer una entrevista en un local cerrado, nosotros tenemos el problema de que siempre nos sale con... O suena muy hueco
O suena siempre, este micro coge todos los ruidos que existen del vecino de arriba, de abajo, de todos los sitios. Vale. ¿Nos aconsejas tener unos micros, hacer la entrevista mejor con este tipo de micro? A ver, enséñamelo otra vez, porque ese micro tampoco es malo, ¿eh? A ver, ¿este qué es? Es... Kimanfun. Bueno, el que me has enseñado antes, el rojo... Es el que tienes tú, es un Rode. Sí, este normalmente suele funcionar bien. Si se escucha eco, puede ser por la sonoridad de la sala también, ¿eh? Vale. Porque si estamos en una sala hueca, sin nada, y usamos un micro de cañón, pillaremos también el eco que se genera. Si tú ya escuchas que hay algo de un poquito de eco, que la sala está vacía y tal, ojo, ese eco también lo vas a pillar con ese micro. Si tienes algún micro que sea un poquito más cerca, lo puedes poner un poquito más cerca, usa ese. Y así evitas ese eco. Si me dices, ese pequeñito que me has enseñado, ¿qué era? Sí, es un... La marca no era... Bueno, es... No, la marca no. ¿Qué tipo de...? No, es un micro que me has enseñado de solapa. Es un micro... Son dos micros y un receptor. Y también tiene la posibilidad de colocar un micro de clip a la persona, como si fuera un micro de petaca. ¿Y eso lo habéis usado cuando habéis estado en la sala esta? No, es que estos son nuevos. Con esto hemos hecho la última entrevista, que ahora lo tenemos que probar. Pero sí que hemos hecho, por ejemplo, con el Rode, hemos hecho entrevistas y coge todo, aunque sea un despacho, coge mucho ruido de fondo. A lo mejor también es el tipo de cámara que usamos. También puede ser que tengas esos micros, ¿tiene filtro de paso alto? ¿Qué es esto de aquí? Hay una opción, no sé si se ve. No, el mío no tiene nada. Vale. Son micros direccionales. Ese en concreto, que yo sepa, es direccional. Pillará todo lo que tenga por delante. Todo. La persona y lo otro. Entonces, para hacer que la persona se escuche mejor más que el fondo, lo que hay que hacer es que la persona proyecte más. ¿Vale? Que proyecte más y que supere la voz del ruido de fondo. Igualmente, si me dices que tienes estos pequeñitos, estos de solapa, úsalos a ver qué tal. Y sobre todo, muy relacionado con este siguiente consejo, es ¿usáis cascos para monitorizar el sonido? ¿Sí? Sí, yo lo escucho, todo lo que grabo lo escucho directamente por un auricular normal, que llevo, una cosa así. Vale, porque la cosa que vas a hacer, o sea, el siguiente consejo, ya en tronco con la explicación, es que primero, uséis cascos para monitorizar el sonido, súper importante, y luego que tengáis disponible un volumétro. Un volumétro es que podáis ver los niveles de audio, ¿vale? ¿Para qué? Para ver si está picando, pues si la persona habla súper fuerte, que no esté distorsionando el sonido. Entonces, si tú crees que el fondo de la persona se escuchan igual, lo que tienes que hacer es decirle a la persona que hable más fuerte, que proyecte más, tú bajarle la sensibilidad al micro, o sea, los niveles, decirle a la cámara, oye, cógeme el menos, baja el nivel de captación, ¿vale? Que la persona hable más fuerte, que la cámara capte menos, y entonces captará menos sonido ambiente, pero aislará un poco más el sonido de la persona que está hablando. ¿Vale? Prueba eso. Vale. Igualmente, con el micro de solapa se suele solucionar bastante todo en general, porque tienes un micro al lado de la boca y lo que pilla es la boca. O sea, si te pilla ya más cosas, entonces tenemos... Meterle el micro dentro de la boca. Casi, casi. Pero que normalmente con que tenerlo aquí ya sí, sí. No, yo creo que es la solución, ya te digo, hasta el micro de corbata más malo te pilla bien el sonido, porque es una tecnología que se basa en la física del sonido como tal, o sea, en el simple hecho de que tienes la voz más cerca del, o sea, la emisión del sonido más cerca del receptor, y ya con eso ya ganas enteros. Lo importante es que estén monitorizando bien el sonido, ¿verdad? Sobre todo que cuando pruebes a los micros nuevos, que tengas los cascos y vas diciendo, hostia, vale, se escucha bien o se escucha mejor, ¿vale? Sobre todo eso. Sí, de los micros se pueden bajar el volumen directamente por micro. Graba lo mejor, o sea, baja lo mejor de la cámara. ¿De la cámara? Sí, graba lo mejor. Vale. Dile a la cámara que o sea, tienes, no sé qué cámara usas, pero si tiene una opción de nivel de sonido, dile, bájalo un poquito y sobre todo eso. Si aún así se confunde el sonido de la persona con el fondo, que esa persona hable más fuerte y tú le bajas la sensibilidad y entonces aíslas más el sonido de la persona. ¿Vale? Vale. Molt bé, pues continuem, llavors, el que anava comentant.
utilitzar sempre cascos, monitoritzar el so i després ull amb el volumetre. Jo, per exemple, en aquesta càmera, la Sony Alpha, per exemple, en aquí tinc això, que això és el volumetre. Segons vaig parlant, augmenta la... es va movent. Si parlés molt fort, doncs arribaria al final i es mostraria vermell. I això significaria que estic com patant el so. És una mica com cremar la imatge, però a nivell so, bàsicament. Vale. Anem a l'últim bloc, que ja ens estem passant una miqueta a l'hora. Postproducció i edició. Quatre coses molt bàsiques. Us recomanaré un parell de programes per utilitzar. No sé si coneixeu el DaVinci Resolve. És un programa gratuït de la marca Blackmagic, que és també un productor de càmeres també molt conegut. És un programa totalment gratuït que hi ha una versió Pro, però que realment no hi ha diferència. L'única diferència que hi ha entre la versió gratuïta i la Pro és una mena de... és el rendiment amb coses de motor gràfic i coses que en el dia a dia no afecten. És un editor molt complet, és intuïtiu i fàcil d'utilitzar. Ja el podeu veure aquí, o sigui, és volcar les imatges aquí i tu seleccionar el que vols i tirar-ho aquí al timeline. No té més complicació. Va per mòduls, es veuen aquí a baix, no sé si els podeu veure bé, media, cut, color, deliver... Cada mòdul està especialitzat en una fase de la producció. Un és per editar, un altre és per fer color, un altre és per so i un altre és per ficar els settings d'exportació. I això va molt bé també, per després si vols fer un retall en vertical o coses de l'estil. I el que es deia, és gratuït, va superbé i a més hi ha la pròpia empresa té manuals allà a la pàgina web disponibles per aprendre més, per profunditzar. És una eina que no te la pots acabar, quasi. Normalment funciona millor que altres eines tipus Premiere i similars. I és un pas més enllà que utilitzar un Windows Movie Maker, coses d'estil. Els que utilitzeu mòbil, els que us interessa més el món Reel, el món TikTok, està aquest, el CapCut. El CapCut, perdó. CapCut. També, la versió de mòbil és possiblement l'editor de vídeo més utilitzat ara mateix en smartphone. Està vinculat directament amb TikTok. O sigui, és un editor que si utilitzes TikTok va superbé perquè ja té moltes de les eines de TikTok implementades. Va molt ràpid, funciona en la gran majoria de mòbils, cosa que està superbé, o sigui, que fa l'edició de vídeo molt accessible per tothom i està superbé. A més, té una versió també desktop, o sigui, per ordinador, que a més és online. Jo no l'he provada, però o sigui, és una versió només per navegador. No cal ni que descarreguis el programa. O sigui que també va superbé. Què més? Ja per acabar, consells bàsics d'exportació i molt ràpid. Quan aneu a gravar, després de gravar, feu una còpia del material, feu un backup, perquè a vegades ens oblidem, ai, la targeta, tal, no sé què, o t'emportes la targeta a un altre rodatge, la borres i, hòstia, m'he quedat sin el vídeo. Fer un backup, sempre. Volcar el material a un disc dur i tenir, jo què sé, si l'ordinador s'espatlla, que un disc dur estigui el que hem gravat. Ordenar el material, també, superimportant. Un cop tenim ja volcat el material, els recursos els fiquem a una banda, les entrevistes a una altra, teniu tot una mica més endreçat, perquè després, a l'hora de l'edició, ens ajudarà molt. Els que utilitzeu mòbil, el mòbil es queda normalment al carrete. Intenteu també recuperar això i fer una còpia de seguretat d'aquestes coses. Pot semblar una tonteria, però tot i que fem Reels o fem CapCuts o fem TikToks, el guai és, un cop hem editat el vídeo, agafar els bruts, agafar el vídeo final, exportar-lo i guardar-lo en un disc dur de cara al futur, per mai se sap. Vale? Tenir-ho disponible sempre. Després, netejar el material. Netejar el material significa agafar les declaracions d'algú i fer una selecció de les declaracions que més interessa, que és una feina més periodística, per dir-ho d'alguna manera. És seleccionar aquelles frases que ens encaixen millor en el nostre vídeo. El que es diu el minutatge. No? Agafes un clip i dius, ostres, del minut 1.35 fins a l'1.34
M'encanta. Això ho tallo ja. I si edita una altra persona, si tu no és l'editor i edita una altra persona, passar-li aquest minutatge amb les parts més interessants de les declaracions. Així ja li treus molta feina a aquella persona i podrà editar molt millor. I després, tenir en compte els còdecs d'exportació. Avui dia s'utilitza molt un còdec de compressió que és l'H264 i l'H265, un cop tingueu el vídeo editat. Són còdecs que comprimeixen molt el vídeo i mantenen molt la qualitat. I estan molt bé per xarxes socials, per Facebook, per pàgina web. Si els veieu per allà, que els tingueu localitzat, d'activar-los perquè val molt la pena. ¿Vale? I per últim, ja, si mai heu de fer entrevistes per Zoom o heu de fer això, una entrevista a distància, coses de l'estil, alguns consells bàsics del que hem après abans i aplicar-los ara. Molt important, evitar que la persona tingui una finestra d'esquenes, perquè això què ens passaria? Que tindríem la llum d'esquenes i ens generaria un contrallum i tindríem la persona fosca i tot això il·luminat i quedaria molt lleig. Sempre hem d'intentar que la persona estigui al comentari, oi, mira, a veure si pots aconseguir tenir una finestra de costat, com jo ara, no? Que t'entri la llum així una mica suau, a veure si pots aconseguir-ho. Normalment la gent va en portàtil i ho aconsegueix, no és una cosa gaire difícil. I després una altra cosa important per assegurar-nos un bon so és comentar a aquella persona que hem d'entrevistar que agafi el mòbil, que activi la gravadora i mentre fem l'entrevista que ell es gravi amb el mòbil aquí a l'escriptori. Així tindrem un backup de so amb millor qualitat i després tindrem el nostre propi so que haurem gravat amb la conversa amb el Zoom, amb el Teams o amb el Meet, que tenen tots opció de gravar les reunions. I això és tot. Això és tot. Aquests són els 20 consells de realització i de creació de vídeo. No sé si algú s'ha quedat amb algun dubte més. Realment és moltíssima quantitat d'informació. O sigui, la realització audiovisual és un món que, segons on vagis entrant, pots tirar del fil i trobar-te milers de coses. I hem tocat una miqueta tot. O sigui, composició, llum, so, preproducció... Però bueno, ja et dic, ja és que només per parlar de llum ens podríem estar en un altre webinar, per parlar de so un altre. Sí. Però bueno, espero que hagi sigut de profitós per vosaltres i algun concepte us emporteu als vostres rodatges a partir d'ara. Moltes gràcies, Àngel. La veritat és que ha estat molt interessant. No sé si hi ha algun dubte, alguna qüestió. Animeu-vos, que encara tenim l'Àngel per aquí, aprofitem. Aviam si teniu alguna altra pregunteta. Hola. Endavant, endavant. Bueno, primer de tot, moltes gràcies, Àngel. I et volia preguntar si, pel que fa al tema així més tècnic de gravació, tens alguna recomanació o escola o curs que, pels temes, tot això que deies de l'ISO, del... Escola o curs? Depèn una mica de quin sigui el teu context. No sé si et vols dedicar a això... No, seria alguna cosa més amateur, però... Hi ha molt bons vídeos, hi ha molt bons canals de YouTube que t'ensenyen els bàsics. Hi ha youtubers que tenien canals, ara intentaré passar al Josep un parell, que són guais, que t'expliquen coses xules i que no cal, o sinó també el clàssic curs de domèstica o sí, coses d'estil, o sí, de domèstica hi ha alguns que t'ensenyen una miqueta de tot, que també van superbé. Jo en el seu moment vaig aprendre molt amb llibres, perquè com vaig començar i tot això, amb llibres i amb blogs, sobretot blogs de fotografia, moltíssims blogs, i els clàssics manuals de fotografia també. És una mica, al final, com és un món que està tan relacionat al hobby, també, hi ha molta gent que es dedica a la fotografia com a hobby, hi ha moltíssim contingut. Llavors, jo, si t'agrada una mica experimentar, bueno, això, tocar temes tècnics i tot això, ja et dic, primer, a YouTube trobaràs gent que fa cursos i que fa contingut de molt bona qualitat i que expliquen les lleis bàsiques superfàcil, i després algun curs aquest més bàsics, també. Altres coses que pots fer, hi ha també tallers... Aviam, hi ha escoles que, però clar, ja seria una mica més, hi ha cursos d'especialització. Jo sé que la EMAP té cursos d'especialització, de si t'agrada més la càmera, la EFIP també, que és l'Escola de Cinematografia de Barcelona, cursos que són més petits, de tarda,
que t'ensenyen els bàsics i els no tan bàsics de la càmera, una mica més de direcció de fotografia, coses una mica més elaborades. Però això ja és, depèn una mica del teu objectiu i d'on vulguis aprendre. Jo el que recomano és primer agafar, tirar una miqueta del que hi ha a internet, empapar-se bé, assistir a webinars com aquests, no? que t'il·lustrin una mica els primers conceptes i a partir d'aquí anar tirant del fil. I ja quan tinguis clar què, ho començarà amb la formació de veritat. I veure moltes coses, sobretot veure vídeos, veure què fa altra gent, veure TikTok, veure Reels, veure YouTube, veure la gent i analitzar com ho fan, sobretot això. Vale, perfecte, merci. A tu. Anna. A veure, sí. Mira, jo us volia fer una pregunta. Us volia fer una pregunta que és, normalment quan els diem una mica a l'equip que facin vídeos, ens trobem amb que, bueno, ens donen com moltes coses que es mouen molt. O sigui, ens donen molts plans que tots són com en moviment, llibre de pla fix i pla en moviment. Avui en dia que els vídeos són tan curts, no? I una mica la durada d'aquests clips, perquè jo els intento donar consells així molt, molt genèrics, però ens trobem amb que bueno, costa, no? Perquè llavors el que sempre t'envia l'equip és això, no? Tothom fent el barrido quan va un acte, no? I al final tot es mou. Llavors és com per això, no? Per si teníeu com algun consell. Merci, moltes gràcies per la formació. A tu. Depèn una mica del que busquis. Aviam, hi ha estils de realització i estils de realització. Per exemple, la gent, els càmeres que han fet tota la seva vida a tele, els que han fet tele, bueno, connexions de telenotícies i tot això, estan acostumats a estar tot el sant dia amb el trípode fent panoràmiques, fent trípodes, fent til, perquè és el que han... És aquell llenguatge. El llenguatge de les telenotícies és mostrar tot de la manera més eficient possible. En canvi, si volem fer vídeos més, clar, comercials o més comunicatius, hem d'intentar fer que els planos siguin quiets. O sigui, hem d'agafar el trípode una miqueta, primer ens hem d'ensinistrar-nos en utilitzar el trípode o el monopeu i gravar la cosa que ens interessa sense nosaltres moure'ns. I després, un cop ja tinguem assimilat aquest llenguatge de que hem d'anar pla per pla, llavors ja anirem càmera en mà i anirem fent moviments nosaltres. També depèn una mica de la càmera. Si tenen una càmera d'aquestes i graven a mà, estaran tot el dia temblant, saps? És una cosa que és superdifícil de gravar això amb càmera en mà, perquè aquestes càmeres no són càmeres ni de tele ni de cinema i no estan pensades per agafar-les de manera ergonòmica per fer vídeo. Llavors, sempre, tot i que no facin els vídeos d'aquests moviments, potser fan tembleques de mà i coses així. Llavors, el primer és practicar, fer planos quiets, composar bé el pla, o sigui, sobretot el que he comentat de composició, regla de tercios, aquest tipus de coses, que les tinguin ben en ment, que mirin referents de fotografia també, de com compondre coses així, i que es prenguin cada pla com una fotografia. Aquesta, per mi, seria la base d'això. Uh-huh. Moltes gràcies. Merci. Àngel, jo també tinc una pregunta. Vinga. A Xarxanet sortim sovint a gravar reportatges i entrevistes a entitats, ¿vale? I d'aquestes gravacions després fem petites càpsules audiovisuals, ¿vale? Per xarxes socials. Llavors, fa temps que tenim un debat obert entre els redactors i redactores de l'equip pel que fa al format. No tenim clar si és millor vertical o horitzontal. ¿Vale? Nosaltres publiquem sobretot a Twitter, a Facebook i a Instagram i ens trobem que per Reels d'Instagram ens és millor un format vertical, però després, quan ho posem a Twitter, no ens queda bé el format vertical o no ho sabem fer. ¿Eh? Llavors, el tema és, què ens aconselles? Quin format creus que s'adapta més a totes les xarxes socials? O si tens alguna idea, perquè... Aviam, aquí és un tema molt espinós, perquè si jo puc parlar des de la realització, és qui t'ho pot bé dir és una persona que sàpiga d'estratègia digital, que són la gent que normalment saben més d'aquest tema. Perquè, ostres, les xarxes socials tenen uns algoritmes tan avançats que poden identificar l'orientació del vídeo i dir-te, ostres, com aquest vídeo té aquests píxels i és vertical, li donarem una mica més de potència a l'algoritme. Com no és així, com és horitzontal, a l'inrevés. Llavors, clar, cada xarxa és un món. Cada xarxa és un món. Jo, l'ideal, per mi,
Per mi, si tu, el teu, la teva peça principal és fer horitzontal, perquè el vostre canal de comunicació principal és horitzontal, anem a horitzontal. I després ja farem el radar, ja farem una adaptació com a contingut secundari. En canvi, si Déu no, és que jo volem potenciar el TikTok a gas. Twitter té una cosa que és, Twitter conviu molt bé amb l'horitzontal, encara. Si tu li pots ficar un trailer horitzontal i la gent ho veu, fantàstic. Instagram, el feed en horitzontal l'aguanta bastant bé. Tot i que per a mi, perquè han estat els últims 3 anys molt insistents en fer vídeo vertical. Ja et dic, és una cosa que és un món que vas tirant del fil i et trobes dubtes arreu, vale? Llavors, pregunteu i mireu vídeos, sobretot. Mireu vídeos, mireu què fa la competència, mireu què fan altres entitats i agafeu referents, que això és el que impulsarà a portar-vos a un altre nivell, vale? I poca cosa més. Moltes gràcies a tots. Perfecte, Àngel. Moltíssimes gràcies a tu per ser aquí avui amb nosaltres i haver-nos ajudat a situar-nos una mica més en l'àmbit dels vídeos. Merci, que vagi molt bé, que tens pressa. Adéu, gràcies. Res més. Moltíssimes gràcies a tothom per haver assistit a aquest webinar i ens trobem el mes vinent. Una abraçada a tothom. Bona tarda.